volem comunicar que durant aquests mesos, des de l'Ajuntament, des del Departament d'Inspeccions de tota l'àrea d'urbanisme, hem seguit fent i seguint l'activitat il·legal dels pisos turístics i concretament comprovant si les plataformes digitals estaven complint, no, doncs amb els acords que tenim des de fa temps, no, i que per tant no trobar-nos amb la sorpresa que fins i tot en aquest context de crisi sanitària, no, i d'impacte respecte a una activitat tan rellevant a la ciutat com són els pisos turístics il·legals, doncs tot això es continuava desenvolupant i continuava impactant en la pròpia ciutat. I el que hem comprovat i ens hem portat la sorpresa, doncs una sorpresa negativa, tot i que ja estem acostumats, no, a trobar-nos amb aquestes sorpreses a vegades, doncs és que la plataforma concretament d'Airbnb realment doncs, tenia gairebé 1.000 anuncis de pisos turístics il·legals en la seva web. Tot i que l'Ajuntament evidentment requereix constantment que aquests pisos es retirin de la web i no s'anunciïn perquè no tenen llicència, continuaven publicitant i oferint, no, estades en pisos turístics il·legals. Per tant, hem requerit, com no pot ser d'una altra manera, hem obert també els expedients corresponents a tots aquests 1.000 pisos per tal de que es retirin de forma immediata i deixin de circular i deixin, no, cessin l'activitat de forma immediata. El que hem comprovat en aquest cas doncs, és que gairebé la meitat d'aquests pisos eren ofertes de pisos turístics sencers que no tenien llicència i que s'oferien de forma il·legal, però també hem comprovat que hi havia alguns que eren anuncis d'habitacions, de llars compartides, d'habitacions en pisos que teòricament són de veïns i veïnes i que en realitat eren no, una tapadera, eren pisos turístics il·legals encoberts, no, i sencers, eren huts que s'anunciaven com a habitacions i que per tant segurament després de contactar amb el propietari, no, o amb l'anfitrió s'acabava oferint la possibilitat de llogar el pis sencer perquè no eren habitacions concretes. Per tant, tot això de nou demostra la manca de paraula, no, i de compromís que té Airbnb amb aquells objectius que tenim de ciutat i que hem posat sobre la taula constantment, que fins i tot en aquest context, han seguit publicitant pisos turístics il·legals a la nostra ciutat i creiem doncs, que evidentment això també torna a suposar un abans i un després de tots aquests compromisos perquè li volem repetir, reiterar a Airbnb que complir la llei no és una opció, és una obligació que tenen i sembla que vulguin defugir o buscar totes les dreceres possibles per fer doncs, una activitat il·legal a la nostra ciutat i és que no es pot. I per tant el missatge clar des de la ciutat i des de l'Ajuntament de Barcelona és que no busquin més mecanismes, no, estranys per poder passar de la llei, perquè no poden passar de la llei i perquè l'Ajuntament, com no ens en refiem evidentment perquè venim de molt de temps sense comprovar, no, aquesta predisposició necessària per poder tirar endavant aquest compromís de tolerància zero respecte a l'activitat il·legal, no baixarem la guàrdia. No ens hem aturat en aquest context, el Departament de Llicències i d'Inspecció ha continuat fent tota aquesta tasca d'anàlisi i ho seguirem fent i per tant agrair els esforços municipals, també la col·laboració de les entitats i els veïns que com sempre ens han ajudat amb aquest tema i lamentar de nou que Airbnb vagi a la seva i intenti fer negoci inclús en uns moments doncs, com aquests amb activitat il·legal a la nostra ciutat quan això doncs és que ja clama al cel, no? I per tant és un missatge clar quan ens demanen que regulem les llars compartides, com ens hem de refiar, no, de regular les llars compartides quan estem veient que les utilitzen de coartada precisament a la seva web per publicitar pisos turístics sencers, no? Com ens hem de refiar d'una plataforma que dona cobertura a aquest tipus d'activitat? I reiterem, només hi ha una opció, que és complir la llei de forma reiterada en el temps perquè la ciutat es plantegi, no, construir una relació diferent amb aquest tipus de plataformes. Per tant, seguirem treballant en aquesta direcció, no baixant la guàrdia, i demanem que d'una vegada per totes compleixin amb la llei.